Amics i amigues, soc David Salvador i així comença el gran viatge de Numeratró, ara en llengua valenciana. Què és el gran viatge de Numeratró? El gran viatge de Numeratró és un llibre de literatura infantil i juvenil que conta la història d'un drac que recorre els 5 continents del planeta Terra en busca dels números que han sigut furtats del seu planeta pitagòric. Les antigues civilitzacions en el nostre planeta Terra contaven que n'hi havia un astre, un altre planeta anomenat Pitagori, que tenia unes característiques molt especials. Una de les característiques era que regnava el companyerisme i l'amistat. Per aquest motiu, dins del planeta Pitagòric n'hi ha una illa que s'anomena la illa de les matemàtiques, i dins de la illa de les matemàtiques un bosc, que és el bosc dels números. Justament en aquest bosc hi ha un arbre que és molt especial per a tots els habitants de la illa. Un arbre del qual pengen tots i cadascun dels números, des de l'1 fins al 9, sense oblidar-nos del número 0. Una nit de tempesta, Equatron, que és una rata penada, abaixa fins a aquest bosc i agarra del arbre artemàtic tots i cadascun dels números que n'hi ha per emportar-se-los al planeta Terra i amagar-los dins i per tot arreu dels continents del nostre planeta. És en aquest moment quan Numeratró viatja fins a el que s'anomena el planeta blau amb la finalitat de recuperar tots i cadascun dels números. I és precisament en aquest moment quan es comença un gran viatge per el nostre planeta, on se va trobar persones que li van ajudar, amics i molt de companyerisme. I així es comença el gran viatge de Numeratró. Com a mestre d'educació infantil i primària, per a mi sempre ha sigut un somni poder tindre una publicació dins de la meva carrera professional. Per això, quan vas publicar la primera versió del llibre, que va ser en castellà, anomenada El gran viatge de Numeratró, sempre he volgut, dins de lo que era la meva cultura i dins de lo que era la meva llengua valenciana, portar el llibre a un altre nivell. El bilingüisme, que és una de les característiques que tinc per haver nascut en el puesto que he nascut i en la terra que he nascut, ha sigut sempre una identitat cultural meva. I per això, per a mi és un plaer i un honor poder presentar aquest llibre en llengua valenciana per a tots els xiquets i les xiquetes i per a tot el públic que pugui gaudir d'un llibre en literatura catalana i llengua valenciana d'aquestes característiques, amb una forta base pedagògica i didàctica. Està escrit d'una forma molt didàctica perquè el que he volgut és crear un llibre que no sols contribuï a lo que és el plan de foment lector dels centres educatius que tenim en la comunitat valenciana i en els territoris de parla catalana, sinó el que he volgut també és donar esta característica didàctica al llibre a través del treball dels continguts de diferents àrees curriculars amb un toque lúdic i un toque divertit per a tots els nostres alumnes i per a tots els xiquets que vulguin gaudir d'una gran aventura treballant continguts específics de les àrees curriculars, com per exemple les ciències naturals, les ciències socials i, molt important, de les matemàtiques, perquè el que vull que entenguen els xiquets i les xiquetes quan llisquen aquest llibre és que les matemàtiques tenen una utilitat en la nostra vida i que tenen una utilitat real. Un exemple d'això seria quan Numeratró entra dins d'una caverna o d'una cova, dins de lo que són les muntanyes de Waitomo, Nova Zelanda, i té que resoldre una situació aplicant una divisió. La formació integral de la persona sempre l'ha tingut molt clara des de la meva carrera professional, perquè un ésser humà o una persona no se pot reduir o se pot minvar a soles a lo que seria una part biològica, sinó que hi ha una part psicològica i una part en la que intervenen els valors. Per això i per aquest motiu, com vull que el meu llibre siga un llibre que estiguera complet, no sols se van a treballar continguts d'àrees curriculars, sinó que també he tingut molt en compte sempre els valors i els principis que ens defineixen com una societat en ple segle XXI. José Aguilar i Cram va utilitzar tècniques digitals per a poder crear totes les il·lustracions que podeu trobar en aquest llibre, però li va donar una textura un poquet més tradicional, perquè jo volia d'aquesta manera. Si podeu veure la portada, que la tenim així, Numeratró viatja per tot l'espai damunt d'una estrela i el que volíem era que les persones, quan estaven veient el que era la portada, la seva atenció visual fora dins del que era l'estrela i posteriorment, d'acord, veiera el protagonista que era Numeratró. A més d'això, tant José com jo vam fer un procés de documentació dels ecosistemes que visita Numeratró i de molts puestos culturals com la Fontana de Trevi per a poder recrear d'una forma artística i d'una forma visual tots i cadascun dels puestos que Numeratró va viatjar, però de la forma més real possible. Per a fer la traducció vas comptar amb l'apoyo i amb l'ajuda del meu traductor, que també és una persona que és amic meu i que és filòleg català, autor d'un llibre també, anomenat El drac de la Ribera, que des del primer moment se va mostrar molt interessat en el que era fer la traducció d'un llibre que ell pensava que anava encaixant molt bé dins del que és la literatura valenciana i catalana. El traductor
va agarrar i es va reforçar i va fer de veritat un treball que quan jo vaig acabar de llegir-lo me va agradar moltíssim i crec que és un treball que està a l'altura dels temps en els que estem i a l'altura de lo que és un projecte com el Gran Viatge de Numerator. Avui contem amb la presència de Vicent Ferrer Llàcer, que ha sigut l'encarregat de fer la traducció, filòleg català i a més autor del llibre El drac de la Ribera, que per a mi tinc que dir-te, Vicent, que és un honor estar així. Gràcies per tot el treball que has fet i dir-te que és un plaer que ens pugues parlar d'un procés tan complicat com és la traducció d'un llibre. Que no ha sigut gens complicat perquè la veritat és que, com et vaig dir, ha sigut un plaer. Moltes gràcies, David. Gràcies a tu. L'orgull és meu perquè que una persona amb una qualitat humana com tu tens que t'involucre dins dels seus projectes, doncs la veritat que és una cosa que agraïsc amb tot el cor. Jo segurament sí que una de les persones que més profundament s'ha llegit paraula a paraula el llibre i en un conjunt, no? I doncs, he gaudit molt de la traducció d'aquest llibre per, com bé ha dit David, es nota l'amor que hi ha dins del llibre i tindrem ganes d'abraçar a Numeratró. Doncs bé, he tractat de fer una traducció que siga fresqueta, però que no perda tampoc la màgia de la llengua literària, que cal també apropar, igual que cal apropar els adolescents a les matemàtiques, igual que també així com cal apropar-los a un llenguatge literari que s'acostumen a llegir. I bé, doncs, quan vaig estar fent la traducció, hi ha algunes cosetes que tractarem d'incloure, com per exemple al capítol que es troba a Grècia, vam incloure un breu diàleg amb Plató, perquè em sembla a mi m'agradava molt la filosofia i vaig veure que ahir podríem allargassar un poc el que era la conversa amb Plató, veritat, i estiguérem parlant i al final afegirem aquest fragment. També hem de tenir en compte que a l'hora de traduir, traduir pot ser molt fàcil o molt complicat. Per què? Doncs perquè una llengua també té al darrere una cultura i per tant no totes les llengües conceptualitzen igual el món, per tant pinten en les nostres ments de maneres diferents i totes són bones però totes són diferents, no? Trobo que és una qüestió primordial, no, David? Per a mi és molt important dinamitzar els processos com estàvem dient, perquè pense que moltes vegades la literatura infantil i juvenil en llengües que no són tan majoritàries com la castellana ens podem trobar personatges, ens podem trobar històries un poc grises a nivell visual, a nivell també... No me referisc a lo que és la part de la història, sinó a nivell visual, a nivell artístic. Entonces, jo crec que és molt important i que aquest llibre ve a donar un poc de color a lo que és tota aquesta literatura que moltes vegades podem trobar en les tendes i que, per supost, és un llibre que se pot portar en totes les escoles per a fomentar el que és o per a aportar el que és el pla de foment lector i, per supost, és un llibre que aneu a estar encantat de llegir-los per l'imatge que té i per tots els continguts i tot el procés de traducció que ha fet Vicent. Jo també anime a tots els col·les que ens estiguem llegint de lo que és dels territoris de parla catalana que s'animen i que puguen donar una oportunitat a aquest llibre, que puguen tindre les seues aules, que la traducció està feta amb molt de carinyo i que té molts continguts i una base pedagògica molt gran darrere d'ell. Doncs sí, de veritat, perquè David has fet una gran tasca en aquest llibre per totes les bandes. Pots aconseguir el meu primer llibre, El Gran Viatge de Numeratró, en qualsevol llibreria de la Comunitat Valenciana i també en totes les plataformes de venda online com Amazon, La Casa del Libro, El Corte Inglés o la FNAC. A més, pots aconseguir el meu primer llibre donant el seu títol, el seu autor, David Salvador Sanz i l'ISBN que trobaràs en aquest vídeo de presentació, el pots demanar en qualsevol llibreria del territori espanyol i que no deixes perdre aquesta oportunitat i te submergisques en Numeratró en un gran viatge que te va portar per 5 continents del planeta Terra en busca dels números que han sigut furtats per el temible Rata Penada E4.